vols dir que fa res? En teoría sí, no sé. La democracia siempre gana, ¿eh? ¡Venga! Ja ens toca... Uepa! De cara! Ui, ara hi ha més cua, eh? Vinga, Això és boom, molt ràpid? bon molt ràpid. Sí. Ara va. Ah, suau, suau, suau! Ué! Què? Que guai, m'ha agradat molt. Però és que l'altre, eh? Sí, home, no hi ha comparació. On va parar? Està guapa, eh? M'ha agradat.